Bon dia a tots i benvinguts a la roda de premsa de la Trail del Nord, d'aquesta edició d'enguany, del 2024. Primer de tot, en nom del Consell Insular de Menorca, del Departament d'Esports, voldria donar l'enhorabona als organitzadors, com sempre, d'aquest superesdeveniment esportiu que tenim a la nostra illa, a Biosport i Eliteship, i també als patrocinadors, a Bosque Lozano i a l'hotel THR Tirant, no? Que és on tindrà lloc aquesta finalització de la meta de final d'etapa i la festa posterior. Els menorquins som diferents en moltes coses, no? Crec que en l'esport també ho demostram, inclús podríem dir en l'esport i en el turisme. I també crec que estem marcant tendència en quant a la manera de compatibilitzar turisme i esport. Aquest any hem apostat per una Menorca d'esport. Tenim més de 40 proves en tot el que és el calendari fora de temporada i seguirem apostant perquè la temporada sigui un mínim de 9 mesos. Com a regidor d'Esports i de zones turístiques i turisme de l'Ajuntament del Mercadal, per nosaltres és un orgull poder tenir aquest esdeveniment de Platges de Fornells on es concluirá la meta de la Trail del Nord. Para Bosque Lozano ya es una tradición ayudar en la Trail del Nord y además es un evento que está muy en línea con nuestros valores, llevarla a cabo y bueno, y ahora creo que el sábado ya está en manos de los participantes, espero que disfruten y que sea una gran fiesta del deporte. Nosotros como cadena y como hotel en el norte de Menorca estamos muy orgullosos y satisfechos de albergar el final de la carrera, la fiesta y sobre todo de la naturaleza, ¿no? De esta costa norte que es maravillosa, de salir desde Calamorel y llegar hasta la zona fantástica que es un trayecto. Nosaltres des de Biosport i Eliteship estem encantats de poder continuar amb el projecte d'Illa d'Estrell. A dia d'avui, el que desestacionalitza realment fora de temporada és l'esport. I amb això vull agrair a totes les administracions, l'Ajuntament del Mercadal i el Consell Insular, que ens sentim superrespaldats en aquest sentit. Com a Ajuntament estem totalment convençuts de col·laborar amb aquest tipus d'activitats esportives i lúdiques que serveixen per donar a conèixer Menorca fora de temporada i també el coneixement com deu de la natura i del camí de cavall.